Una quinzena de persones representants del sector públic i privat d'ASCO han participat en les diverses sessions de treball que han permès definir fins a 12 els reptes als que s'enfronta el municipi a nivell econòmic i de desenvolupament local. L'acompanyament en els negocis locals, mantenir la continuïtat dels negocis essencials o promocionar el comerç i el consum de proximitat en són alguns d'aquests. Hem treballat molt sobre els principals àmbits que abarquen l'activitat econòmica d'un municipi com ASCO. A partir d'aquí i de totes aquestes taules n'hem tret una sèrie de reptes. Hem tret reptes vinculats al comerç, al turisme, al sector primari, a la vinculació amb la central, i d'aquests reptes n'hem tret tota una sèrie d'actuacions que després les hem posat a sobre la taula i les hem definit com els que seran els propers pilars, els futurs pilars de reactivació econòmica del municipi. La valoració que en fem és bona. Volíem que hi hagués un procés participat on poguéssim escoltar els diferents sectors. Ens ha servit molt. De fet, avui és com un punt i final d'aquestes taules, però ara és quan comencem la història de fet, no? Ara tenim uns mesos per davant on hem d'intentar fer efectives totes les propostes que han anat sortint. De fet, havien sortit moltes propostes. Ells mateixos van acabar votant quines creien que eren les que més encaixaven o es podien donar continuïtat. I bueno, ara és el moment que ens hem de sentar per engegar-les totes. I aquests reptes s'han traduït en una proposta d'accions basada en 10 línies d'actuació. Es tracta de diversos programes a curt i mitjà termini basats en el consens dels sectors público-privats. Doncs, per exemple, hi ha un element que ha sortit molt, molt clar i és la necessitat de projectar la reactivació econòmica del municipi. Per exemple, sectors com el comerç necessiten del suport de l'Ajuntament perquè tots junts treballem en la preservació del comerç més essencial. És a dir, hem de treballar per un ASCO on no hi faltin els principals sectors, alimentació, pròpiament, xarcuteria, carnisseria, fruiteria, tots aquells elements que d'alguna manera o altra són importants. Aquest, per exemple, és un element que ha sortit, però n'han sortit molts altres, de promoure l'emprenedoria, treballar una indústria més sostenible, promoure una economia, una cooperativa, una emprenedoria més social, etcètera. Sí que han sortit unes propostes de treball molt concretes, que aquestes potser sí que seran més fàcils de ficar damunt la taula i comença a treballar. Pues ja podrien ser campanyes de sensibilització o fer programes per l'impuls de l'emprenedoria, en un acompanyament, un assessorament, en línies d'implantació a les empreses. Després també pues, podríem parlar, que ha sortit molt del tema del comerç, en aspectes d'acompanyament per millorar la imatge o per ajudar-los a ser més competitius. Aquestes línies potser són més fàcils i podran aterrar-se abans. Potser han sortit propostes més generals, que aquí hem tingut debat entre tots els participants, doncs, per exemple, el tema d'impulsar el sector industrial. De fet, tots sabem que és una necessitat, però potser aquí tenim un repte més gran, no? Perquè hem de veure a quines portes piquem i com ho fem. Així, l'Ajuntament treballarà a partir d'aquest document. De fet, l'administració local té prevista la contractació d'un perfil de dinamitzador econòmic que, entre altres projectes, planificarà i quantificarà aquestes propostes en un full de ruta.